Bé, doncs els veig molt bé. La veritat que, lògicament, s'han perdut punts que no s'esperaven, sobretot a casa, però, escolta, són 6 punts. Crec que han tornat a recuperar el nivell de joc, que és el que ens marca una mica les sensacions de la temporada, i el Barça anirà més. Anirà més, es poden recuperar els punts en Lliga, ens ha tocat ara el Paris Saint-Germain a Champions, realment complicat, però crec que som favorits a una altra temporada a guanyar tot. Per tant, endavant, i els veig bé, els veig bé. Realment han recuperat ara el joc, sensacions, crec que el Barça anirà més. No, l'estil no es canvia, és que, vamos, és absurd aquest debat de l'estil, perquè aniríem malament, seria un error històric, en la meva opinió, perquè hem guanyat tot amb aquest estil, i el Luis Enrique treballa l'estil perfectament, amb la filosofia i l'ADN del Barça de sempre, i a partir d'aquí sortiran els èxits, no hem de canviar per res. Per mi és absurd tot aquest debat. No n'hem parlat d'això, hem parlat de la família, si està bé, no està bé, jo el veig feliç al Barça, i tant de bo renovi per molts anys i puguem tenir el Leo, el millor jugador del món i de la història, amb nosaltres. Bueno, estic a un altre nivell, estic a un altre nivell, a la Lliga de Qatar, però sí que m'haig de cuidar, lògicament, estic a punt de fer 37 anys, però segueixo amb il·lusió de competir, de jugar, i per això doncs em veieu tan bé. Aquí s'entrena bé, es prepara bé, ho volen fer bé de cara al Mundial i tenen un projecte molt, molt il·lusionant, per tant hem d'estar en forma.